Avui s'ha celebrat al Centre Cultural La Marineta de Mollet el Consell Plenari de l'Associació Àmbit B30, una sessió que ha servit per fixar el full de ruta de cara al 2024. Alguns dels temes més destacats que s'han abordat en aquest Consell ha estat el de les infraestructures i el pla formatiu. Fer de l'àmbit B30 un dels territoris econòmics i industrials més potents del sud d'Europa. Sota aquesta premissa s'han trobat els membres de l'associació Àmbit B30 en aquest Consell Plenari. Els diferents representants dels municipis que en formen part coincideixen que s'ha de posar l'accent en la formació, ja que és un tema cabdal per poder casar les necessitats del personal de les empreses del territori amb el currículum formatiu dels habitants de la zona. Les empreses necessiten persones formades en unes determinades temàtiques concretes i no hi ha aquesta formació. Per tant, aquí, des d'un nivell de vista supramunicipal, perquè no és un tema de Mollet, sinó d'un territori en general, hem de ser capaços, al final, d'una cosa que mentalment sempre senzilla, compaginar l'oferta formativa amb les necessitats industrials del territori. Tot i que des dels ajuntaments del Baix Vallès ja s'està treballant en el tema de la formació, fer-ho des d'un ens supramunicipal i amb reconeixement europeu, com és l'àmbit B30, té més força per aconseguir els objectius fixats. Per sort tenim un teixit industrial innovador i avançat que ha millorat molt el seu desenvolupament i per tant que requereix una formació sovint específica, sovint molt avançada i a vegades el sistema, no només l'educatiu formal de formació professional, sinó la capacitació i la formació ocupacional que podem diguéssim, oferir i implantar des dels municipis, no acaba d'encaixar. Per tant, aquí està la clau, que hi hagi aquest diàleg i que després es desenvolupi una gran estratègia de capacitació i de formació professional. Nosaltres estem en un projecte de creació d'un centre de formació professional especialitzat en matèria de química, perquè tenim una potent indústria química en totes les seves branques a l'entorn de la B30, que justament el que ens manifesta aquesta indústria és que tenen problemes importants per trobar reemplaç generacional als treballadors que se'ls jubilen en els propers 10-15 anys. I per tant, doncs, de nou, les infraestructures han de ser un instrument de mobilitat per la formació també, la formació, la capacitació i la preparació professional de moltes persones. La millora de les infraestructures també és una altra de les línies estratègiques que es treballaran durant l'any vinent a l'associació Àmbit B30, tant la millora de les infraestructures viàries com ferroviàries. Un exemple de les demandes que s'abordaran és l'abaixador de la línia R2 de Rodalies a Montornès.